encara ens queda un repte. El lloc on te volem anar tanca d'aquí 3 hores. Segons el GPS, trigarem 3 hores i 10 minuts en arribar-hi. S'accepten apostes. Una reserva quan sortida. Sí, no? Dream to travel, dream it again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Anem a un lloc on hem intentat anar 2 vegades. Aquesta serà la tercera. Això és... A veure si hi ha sort. Comença una etapa frenètica per arribar a temps a la nostra destinació. Som a truites. Actualització de la situació. Estem en un lloc on és la tercera vegada que intentem arribar. L'hora d'arribada del GPS era a les 15:19 i segons la web, les últimes entrades disponibles eren per les 15:20. I per demà no n'hi havia, a la web. Hem fotut tota la canya que hem pogut a la pelotilla, amb prudència. Hem arribat a les 15:12. I, oh, surprise, l'última sessió és a les 15:40, però aquesta no surt a la web. En Xavier s'ha anat a aparcar i he anat a comprar les entrades a tota pastilla, tot el que he pogut córrer, que és gens, i ja les tinc. Ara estic esperant en Xavier i quan vingui us ensenyaré on estem. Ah, amb tot això encara no hem dinat. Estem a les Coves de Sant Josep, un lloc únic on la natura ha anat modelant durant milers d'anys un dels rius subterranis navegables més llargs d'Europa. Entre silencis, aigües tranquil·les i formes impossibles a la roca, aquest indret amaga història, misteri i una calma difícil d'explicar amb paraules. El preu de l'entrada general és de 18 euros i és convenient reservar-ho a través de la web, tot i que sempre deixen algunes entrades per qui va sense reserva, com nosaltres. No passem, hem d'anar ajupits.
Si mai coincidiu amb nosaltres, us explicarem què va passar les altres 2 vegades que vam intentar visitar-les. Al tercer intent hem aconseguit visitar les coves de Sant Josep de la Vall d'Uixó. Hem gaudit molt de la visita. Molt bonic, molt bonic. I ens han fet una foto, però no la I la compararem. Mercè, una altra. No, amb això en tenim prou. Finalitzada la visita, és hora de continuar la tornada i buscar algun lloc tranquil per passar la nit. Estem a platges de Nules. Hi ha un pàrquing per a autocaravanes, que és això, un pàrquing amb mosquits. I un tio bo aquí a la platja. I després d'una nit molt tranquil·la, ens dirigim a Mascarell, l'únic poble totalment emmurallat de la Comunitat Valenciana. Bon dia, semetruites! Hem dormit molt bé a l'aparcament per autocaravanes de platja de Nules. És temporada baixa i es nota, érem 4 autocaravanes, molt tranquils. I ara estem a Mascarell. En aquesta segona part de les vacances no hem fet gaires visites així en plan culturals, però aquest poble és ben curiós perquè és l'únic que està totalment emmurallat a la Comunitat Valenciana. Té forma trapezoidal i sembla que els seus orígens són del segle XIII, quan van expulsar els àrabs o els moros o moriscs del poble de Borriana. Anem a veure'l. Ara estem al carrer Major. Aquí a l'oficina de Turisme, informació, està tancada ara mateix en aquesta plaça i l'església. Casa de Dios y Puerta del Cielo, a l'església parroquial. El vídeo no s'aprecia, però està ple d'orenetes voleiant per la plaça. La mare d'en Tano. Oh, m'ha fet així. Mascarell és una pedania del poble de Nules, però està ple de cartellets reivindicatius que diuen Mascarell existe, Mascarell existeix, reivindica tornar a tenir la figura de l'alcalde, més neteja i imagino que més serveis. Actualment hi viuen unes 200 persones. I aquí tenim una altra portalada. Sap una mica greu que aquests pobles no els han mantingut antics i cada casa és un pare i sa mare. En comptes de mantenir la pedra, ho han rebossat, ho han pintat, o no ho han pintat, que és pitjor, i no té cap encant, o sigui, té la gràcia que és un poble emmurallat, però poca cosa més. Aquí una altra porta, en el mateix, a 50 metres de l'entrada de la porta, de l'horta, perdó. I un carrer que dona a la muralla. Aquí està tothom.
Això sembla una antiga escola, de fet diu Grupo Escolar Luis Vives. Es va construir l'any 1942. Però per l'altra banda hi ha el bar. La imatge que no veieu és la Mare de Déu de la Cova Santa. Us deixo una foto on es veu millor. Ja? Sí. Aquí hi ha una altra petita capella, o no, És una finestra. sembla capella. Allà alguien... Hola! Sant Miquel, diria. Ai, no es veu amb el reflexe. L'arcàngel Sant Miquel és el cap dels exèrcits celestials i príncep dels àngels i se'l representa amb una llança vencent el dimoni. Aquesta és més complicada d'obrir. Oh. Sant Roc. Sant Roc va ser un pelegrí occità que cuidava malalts de pesta. La petxina ens pot fer pensar que és Sant Jaume, però el gos que l'acompanya i la cama ulcerada són com el seu DNI. El més bonic és el terra. De tot el poble. De tot el poble està ben bonic i cuidat. I original, suposo. L'entrada principal és el portal de València. Bé, doncs ja coneixeu Mascarell, un poble curiós, però que podia ser molt més bonic. Ara anem a mirar on anem a passar la resta de dia i la nit. Avui és dissabte i demà ja hem d'estar a caseta, o sigui que s'acaben les vacances. Fins al pròxim estiu. Aparquem la pelotilla a les cases d'Alcanar, on el temps sembla avançar més a poc. Riding where the salt wind blows. Painted shutters sleep. Coffee cups on ledges. Old men mend their lines by the row of boats and wedges. And the tide keeps time at the edge of town. Golden on the rails as the day leans down. Hold this August. Hold it in your hands. Aprofitem les bicicletes per explorar els voltants. En direcció sud, davant del càmping, hi trobem un antic búnquer de vigilància. Aquestes construccions defensives es van aixecar durant la Guerra Civil i la postguerra per controlar el litoral mediterrani. Avui, el que abans era un espai de tensió i vigilància s'ha convertit en un silenciós record d'una altra època, amb el mar com a únic testimoni del pas del temps. Aquest petit poble mariner, nascut al voltant del seu port pesquer, conserva encara l'essència tranquil·la de la vida mediterrània. Durant anys, la pesca va ser el motor principal del poble i avui encara és fàcil veure barques entrant al port mentre el mar marca el ritme del dia. Hold it in your hands.
Avui dia hi trobem uns quants restaurants, terrasses i olor de sal. Hold this August, one more day. The windows turn to amber, then to dusk. The boats all rock like they're learning how to trust. I know it can't stay still, I watch it go. Every little evening letting go. Tanquem el gas pel viatge. This August, hold it in your hands. Bon dia, somiatruites! Últim dia d'estiu, 21 de setembre, últim dia del nostre viatge d'estiu. Esperem que us hagi agradat, us agraïm que ens hàgiu acompanyat i ara ja només ens queda buidar poti, buidar aigua i portar l'autocaravana a Guarra. Moltes gràcies i fins la propera aventura. Salt on our skin, summer in the shade.